una explicació ben curta, per llicenciada en Història de l'Art i està fent el doctorat d'aquí Pax Editora. Ja fa 25 anys que treballa a l'Associació Mundial Gitano i actualment és presidenta de la Fundació Pere Closa des de fa 3 anys. Vull afegir que l'Associació Pere Closa tinc un especial carinyo. Ja als anys 90 la vaig conèixer quan estava de director al barri de Sant Roc i em van venir a veure el seu primer president i des d'aleshores no, però alguna relació també n'hem tingut i penso que és una associació que està fent una tasca realment important per ajudar que totes les criatures gitanes puguin arribar a la universitat o puguin arribar allà on vulguin, però que no es quedin a mig camí per problemes o econòmics o problemes d'aprenentatge. Mercedes, com vulguis. Com ho fem això? Perquè això és molt complicat. La mascareta per una banda, el cep per una altra i sense tocar res. Primer de tot, donar les gràcies a Gitcat per la invitació a participar en aquesta taula rodona, o mitja taula rodona. T'has fixat que ens hem deixat amb els joves no, O sigui, primer els joves i després nosaltres. No passa res. Donar les gràcies a Joan per aquestes paraules tan boniques que ens dedica a la Fundació Privada Pere Closa. Donar les gràcies a les persones que sou presents avui aquí i si hi ha alguna persona que no he saludat perquè no la conec amb la mascareta, perdó. Anava per primer, està bé. Bé, us faré 5 cèntims, si us sembla bé, de la Fundació Privada Pere Closa, tot i que miro les cares més o menys i penso, bueno, si estic a casa, no? Perquè sou família meva, no? Totes les persones que esteu aquí, com aquell que diu, no? Però bueno, per les persones que potser no em coneixen i coneixen l'entitat i que estan online, doncs estaria bé introduir una miqueta qui som i què fem, no? La Fundació Privada Pere Closa neix fa 22 anys i neix amb la voluntat amb una voluntat nova perquè, tot i que som una entitat gitana, és a dir, el 100% de la nostra assemblea de fundadors i del patronat són gitanos i gitanes, de diferents procedències, és una entitat que neix amb la voluntat de dedicar-se en exclusiva a potenciar la formació i l'educació de l'alumnat gitano a Catalunya. És a dir, nosaltres ens dediquem en exclusiva a potenciar projectes socioeducatius, no ens dediquem més que res a això, que no és poc, no? Bé, dins de la nostra entitat, com ja dic, portem 22 anys, van començar sent molt petits, i bueno, hem crescut una miqueta, no? I aquest creixement el podem veure com positiu, no? Perquè és el creixement d'una entitat, és a dir, estem fent moltes coses, però us ho dic ja amb confiança, ara que no ens veu ningú. Jo penso que la fita de l'entitat era en algun moment desaparèixer, no? Perquè ens agradaria que desaparegués la problemàtica o les carències que encara queden penjades referents al món de l'educació i de la nostra comunitat, la comunitat gitana. Però bé, mentre que no desapareixem, hem de fer alguna cosa i ho farem i ho continuarem fent. M'agradaria destacar tres àrees de treball de la Fundació Privada Pere Closa perquè són potser les àrees més representatives de casa nostra. Per una banda, l'àrea de suport a la formació, que justament jo soc la coordinadora d'aquesta àrea, part de presidenta, també faig tot el que puc a la Fundació. I bé, aquesta àrea destacaria el projecte Cicle Viva en Segurança, que molts de vosaltres el coneixeu, i és un projecte que el que cerca és l'èxit escolar de l'alumnat gitano. Treballem amb nens de primària, nens i nenes de primària, de secundària, d'obligatoria, universitaris, màsters, postgraus, amb una recognició que els nens que formin part del projecte no siguin absentistes. Per què? Perquè pensem que no té cap sentit recolzar cap mena de contingut, ja sigui acadèmic, ja sigui d'hàbits, d'habilitats, cap mena de... No cal, o no és necessari reforçar-ho, o no és necessari, o no podem fer, si aquests alumnes són absentistes. No tindria cap sentit. En cap moment volem
crear escoles paral·leles. Això ho hem tingut sempre molt clar, no? I bé, he posat aquest projecte perquè jo estic molt orgullosa, i no només perquè coordini jo aquest projecte, sinó perquè per nosaltres és un orgull tots els èxits que aconsegueixen els nostres alumnes, que els aconsegueixen ells, no pas nosaltres, no pas l'entitat, són ells, en primera persona. Tenim un 100% de pas de primària i secundària de tot l'alumnat, tenim un 86% de graduats en ESO, de tots els alumnes que estan a quart de l'ESO, i d'aquest 86% un alt percentatge continua amb estudis postobligatoris. Això me'n recordo fa uns anys amb la consellera Rigau, deia, ostres, però si teniu uns percentatges d'èxit molt més alts de la mitja. I vaig dir, sí, és el que tenim, no? És aquesta dedicació pels nostres i no rendir-se mai, no? Sempre voler continuar treballant pel benestar dels nostres nens, nenes i joves i les seves famílies, evidentment. I també per correspondència amb tota la comunitat educativa, perquè evidentment no serviria de falta res que nosaltres treballéssim per una banda i no tinguéssim en compte la comunitat educativa. Treballem colze a colze. Per una altra banda, destacaria també el projecte de promoció escolar, un projecte que segur que també coneixeu tots, que és un projecte que fem en col·laboració i coordinació amb el Departament d'Educació. I és un projecte que el que pretén és ser implantat a tota Catalunya i el que pretén és pal·liar l'absentisme i aconseguir l'escolarització plena de tots els infants i gitanos i gitanes. És un projecte que està donant molt bons resultats, ja porta implantat uns 14 anys, més o menys, en diferents territoris de Catalunya, i també una mica com a primícia, us ho dic aquí, que suposo que la majoria també ja ho sabeu, perquè sou que esteu en contacte en aquest món nostre, és que s'ampliarà el projecte de promotors, 9 zones més a Catalunya, i això ens hem de felicitar tots i totes els que estem treballant, diu a tothom, perquè això és qüestió de tothom, que estem treballant dia a dia en els territoris i en els despatxos també, que també es treballa, per aconseguir poder ampliar projectes que veritablement tenen resultats positius. I per una altra banda, per acabar, destacaria també l'àrea de cultura. Per a nosaltres és també un objectiu donar a conèixer la nostra cultura des d'una mirada límpia, com nos está a nosotros. Sense prejudicis, apostant per la interculturalitat i sempre també lligat al món de l'escola i al món educatiu. Fem projectes on donem a conèixer la nostra cultura, la cultura gitana, a les escoles i als instituts i també a les universitats. Pensem que és molt important que persones que no siguin gitanes coneguin la nostra història, la nostra cultura, la nostra procedència, la nostra llengua, etc. I també persones de la nostra cultura, perquè de vegades nosaltres mateixos desconeixem moltíssimes coses del nostre propi poble, com per exemple la cultura, la història, etc. Jo deixaria aquí ja l'explicació de la Fundació Privada Pere Closa i el que sí que faria seria una mica parlar de la situació actual en la que estem vivint en aquests moments. Jo generalment no em preparo mai les ponències, mai, es nota també suposo que no les preparo, però aquesta és que era impossible preparar-la, aquesta era impossible. Perquè ningú sabia en què ens trobaríem fa 3 dies i cada dia la situació va canviant per hores. Ens trobàvem ahir o abans d'ahir una realitat i aquesta realitat avui està canviant una miqueta. El que sí que és cert és que hi ha molt rebombori respecte al tema de l'absentisme entre la població gitana en aquests primers dies d'escola. Totes aquelles persones que em coneixen bé saben que dic les coses molt clares. Sí que és veritat, hi ha absentisme entre la població gitana. Ho podem dir i ho diem. És veritat, però tampoc és una cosa nova. És a dir, estem mirant els medis de comunicació i no només els medis de comunicació, sinó persones que tenen una certa importància pública que estan fent molta referència a aquest absentisme d'algunes o de moltes famílies gitanes. Senyors, no som els únics que no estem anant a l'escola, ni tots els gitanos no estan anant a l'escola. És evident. Ens podem trobar puestos concrets, alguns barris en concret a Catalunya, alguns centres en concret, però de ben segur és que totes les famílies el que voldrien és el que nosaltres volem aquí, que l'escola fos
com és presencial i que fos segura. Els pares segur que estaven desitjant que comencés l'escola, segur, els pares gitanos, els gitanos també, evidentment. Per això el que jo demano des d'aquí, i ho faig públic, és un vot de confiança, sisplau, a totes les famílies gitanes que de moment s'estan pensant i repensant de portar els seus fills a escola. Tinguin paciència perquè la situació s'està vivint d'una manera molt dura. És veritat que per les qüestions, per les característiques de vida que tenim nosaltres els gitanos, vivim molt en grup, molt en família, i estem vivint els casos de Covid, les hospitalitzacions i les morts, per desgràcia, en primera persona, i molt, perquè potser altres persones ho viuen d'una manera més allunyada, no? S'ha mort, perdó, el veí de la pandèmia, sí que tenen cara, tenen ulls i tenen nom. Llavors per això vivim d'una manera potser diferent tot el que està passant. Per això el que jo demano és, jo ho vaig demanar ahir en persona al Departament d'Educació, flexibilitat, sisplau. Ens consta que hi ha moltíssimes famílies que estan esperant 2 o 3 setmanes a que tot això atengui, a veure què, per portar els seus fills a escola. Les famílies tenen la intenció de portar els seus fills a escola i als instituts. Això no ho podem perdre de vista, sisplau. I bàsicament el que hem de fer és això, és esperar perquè jo vull ser positiva, sento el xoc i entenc que la situació canviarà. I evidentment si la situació canvia per millorar, perfecte, i si la situació es complica, és a dir, es comencen a tancar aules, línies i centres educatius, és aquí on ens hem de posar les piles també. Com deia abans la Maria, hem de garantir una educació de qualitat, ja sigui mitjançant l'aprenentatge híbrid, que sigui mig presencial o mig online total, però hem de garantir que no ens trobem un altre cop amb els nens i nenes i joves gitanos del confinament que no tenien ordinador, no tenien tablet. Es van facilitar ordinadors i tablets, però ostres, què passa? No tenim connexió. Això qui ho facilita, la connexió, per connectar-se. I no només això, també hem de tenir en compte que a casa potser molts dels nostres nens i nenes i joves potser que no comptin amb l'ajuda personal, que això també és molt important quan parlem d'educació i de formació, l'ajuda personal. Potser no compten amb les persones necessàries per poder ajudar, no només és connectar-se a l'ordinador i que surti una mestra o un profe parlant, o qualsevol plataforma educativa. També es necessita potser una persona al costat que t'ajudi a resoldre dubtes i potser de vegades, per desgràcia, a casa nostra, a casa dels gitanos, potser no trobem aquestes persones. Dic potser perquè també un percentatge molt alt de famílies i pares i mares gitanos sí que tenen els coneixements necessaris per ajudar els seus fills i filles, evidentment. Especialment a mi el que em preocupa és què està passant o què passarà amb les famílies que no han estat mai absentistes, que són famílies que estan molt preocupades per la formació dels seus fills i filles, i que durant aquests dies estan faltant a escola, cosa que no havia passat mai dins d'aquestes famílies. A mi el que em preocupa és que aquesta situació s'allargui una miqueta i que els nens i nenes i joves es quedin despenjats del panorama i de la trajectòria educativa. Per això penso que hem d'anar molt en compte, perquè ja sabem que hi ha famílies absentistes que han estat absentistes tota la vida i que amb el Covid continuaran sent absentistes, siguem realistes, però també hi ha famílies que no han estat mai absentistes i que ara en aquesta situació sí que no ho són, estan faltant a escola, no podem dir ara mateix en 3 dies d'escola que les famílies ni de nanos són absentistes, ni molt menys, cosa que sí s'està sentint als medis i en altres llocs que no són els medis, que ja estan tildant aquests nens que en 3 dies no van a escola i estan dient que són nens absentistes o famílies absentistes. Jo penso que no hem d'anar tant, no hem de córrer tant, no? Què més? També per una altra banda també m'agradaria llançar aquesta pregunta perquè hi ha persones aquí que són entitats gitanes, que representen entitats gitanes o treballen en entitats. Quin és el paper de les entitats gitanes en tot això? I em refereixo a les entitats que treballem directament amb nens, nenes i joves, perquè ens potser, jo ho dic així, a la Fundació Caraclosa ens estem trobant amb
amb una controvèrsia, no? És a dir, nosaltres recolzem els processos formatius a dins de l'escola, però si els nens no van a escola hem de continuar reforçant aquests processos. Ens dirà alguna cosa al departament, jo dic així, ens dirà alguna cosa al departament si reforcem continguts i si recolzem els nens, les nenes, els joves, les famílies, al marge de que vagin o no a escola. Jo penso que això és una cosa que algú ens hauria de dir, també, no? Quin és, en aquests moments, quin és el nostre paper, no? Els que treballem directament en nens i en joves. I bé, jo penso que no sé, que potser no sé, ja m'he passat de temps o no, Joan? No, sí. Sí, res, per acabar, només dir que tot això passarà, hem de ser positius i que endavant, i que les persones que esteu als territoris treballant, ja sigueu mestres, ja sigueu tècnics en projectes d'entitats, tècnics de les administracions, qui sigui, ànim, que sortirem d'això i més forts. Ja està. Moltes gràcies. Fernando Macías és doctor en educació, té un doble màster en investigació educativa i també és mestre d'educació primària. Ara és professor de facultat de... És que aquest títol s'ha repetit, jo soc mestre i soc repetit les dues coses. És professor de la Facultat d'Educació de la Universitat de Barcelona i membre de l'equip tècnic del Pla Integral del Poble Gitano de la Generalitat de Catalunya. És investigador i centra el seu treball des de fa anys en desenvolupar estratègies per aconseguir l'èxit social i educatiu de la comunitat gitana, especialment que puguin arribar fins i tot a la universitat. És cofundador de la xarxa gitana universitària Campus Rom, per aconseguir arribar a la universitat, i secretari d'una revista científica internacional, la revista internacional d'estudis de poble gitano. Això en català, en anglès, com vulguis. Moltes gràcies. Primer, agrair la invitació de la GICAT i la celebració d'aquest acte, que per els motius que tothom sabem és un espai reduït, sobretot també la gent que ens segueix per les xarxes socials. Jo, si sóc capaç de dir tot el que vull dir, jo me felicitaré a mi mismo. El tema, quan Manel fa 2 mesos ja ens va arribar la invitació a través del doctor Paquito, és el que comentava la Mercedes, semblava que tot tenia un rumbo i després de tot el que està passant, sí que jo crec que m'he sentit interpel·lat en moltes de les ponències, com a professor, quan el cosí ha dit què està passant en el sistema universitari, com a persona que treballa a l'administració, però sobretot com a gitano. Jo tinc algunes preguntes i algunes reflexions que voldria compartir amb vosaltres i que, si hi ha espai, poguéssim debatir al respecte. En primer lloc, a mi em sorprèn i vull posar el focus molt especialment en una frase que està corrent com la pólvora de les xarxes socials, que dice algo así, que la he visto escrita de varias maneras: un año de escuela se recupera, una vida no. De salida, pot semblar certa, però és que no és veritat. Una vida no es recupera, però un any escolar tampoc. Un año escolar no es recupera. Sabem, ahora que estamos todos buscando la vacuna, estamos mirando a la ciencia, pues hay mucha ciencia en el campo de la investigación educativa. Y lo que diu la ciència en el camp de la investigació educativa és que un nen que repeteix té 3 vegades més oportunitats de fracassar escolarment. Per tant, un any escolar tampoc es recupera. Ya no te cuento en el caso de nuestra gente. Un any en la vida d'un nen o una nena gitana, tenint en compte les escoles que estem anant, pot suposar 2 o 3 anys acadèmics en comparació amb la resta. Per tant, el tema, pel que fa l'efecte en aquesta afirmació, és clau en l'escola, ara no a qualsevol preu. Aquí sí que hem de posar el focus, que crec que és el que hem compartit fins ara a totes les intervencions. Hem de decidir entre salut i educació o no? No volem decidir. I aquí és on la ciència encara no es posa d'acord. Sabem que si hi ha més contacte físic hi ha més probabilitats de contagi, això hi ha evidència científica,
Pero si los niños contagian más, si contagian menos, si son supercontagiadores, aquí no hi ha encara consens. Per tant, és normal que las familias, todas, y también las gitanas, permítanos el derecho también de tener miedo, como el resto de familias, tinguin por. Potser hem de fer alguna cosa en aquest sentit. Aquesta és la primera reflexió que volia fer. La segona reflexió que volia fer, i també ho ha comentat el professor Girona quan començava, feia referència al dret dels infants a ser escolaritzats, a ser educats. Però, ojo, no caigamos en la doble moral, perquè no és només anar a l'escola, sinó, com deia la Maria, com deia la prima Mercedes Sala també, és anar a una escola de qualitat, a tenir les mateixes oportunitats que la resta de nens i nenes, arribar a la mateixa fita o aconseguir els mateixos objectius que la resta de nens i nenes. Entonces, es que a nosotros este COVID nos ha pillado ya resfriados. Vull dir, nosotros ya, según datos que no els dic jo, els de la Comissió Europea i altres organismes, doncs, per exemple, 6 de cada 10 nens i nenes gitanes va a una escola gueto. 2 de cada 10 aconsegueixen l'ESO. 2 de cada 10. Tot i les bones dades que comentaven les entitats, però quan mires la globalitat, això vol dir que quasi 8 de cada 10 gitanos de 16 a 24 anys ni estudien ni treballen. Aquesta és la nostra realitat abans de la pandèmia. Així hemos entrado nosotros en la pandèmia. Per tant, no és un tema només d'absentisme, sinó en quines escoles estem anant. Per tant, no caiguem en aquesta qüestió que la població gitana, la societat civil, les organitzacions, la comunitat científica ve denunciant des dels anys 70. El poble gitano, l'alumnat gitano, està sent maltractat sistemàticament per les institucions i molt especialment pel sistema educatiu. Per tant, si ara solo nos preocupa el absentismo, pues muy bien, pues hablemos del absentismo. Però és que, bueno, a nosaltres ens preocupa també altres moltes coses, no? Aquesta altra reflexió també la volia fer i posar damunt la taula perquè no és un tema només d'escolaritat, sinó d'escolaritat i de qualitat. I aquí és un tema on no volíem que es perdés l'Oreno sobre el coneixement. I l'altra reflexió que volia posar damunt la taula fa referència a que les famílies, la societat en general, té por. I és normal que en tinguin por. Però, si me lo permiten, i no vull amb això echar leña al fuego, diríamos en castellano, algú s'ha parat de pensar l'impacte que pot tenir un nen gitano o una nena gitana i Covid. De mitja, en una llar gitana hi viuen 5 persones. De mitja. Moltes famílies gitanes viuen amb vells, gent gran. Les famílies gitanes, la població gitana té més problemes de salut que la resta de la població. Només 4 de cada 10 persones gitanes té un salari. Si se contagian, ¿a quién le pide la baja laboral? ¿A quién se la pide? És a dir, és normal que tinguin por també les famílies. Això d'una banda. Segona banda, durant anys hi ha hagut un antigitanisme i una discriminació sistemàtica, especialment en el sistema sanitari. Qui no té exemples o males experiències d'atenció dintre del sistema sanitari? ¿Por qué ahora va a ser diferente? Si ahora el niño me coge la COVID va a ser distinto, ahora lo van a tratar mejor. Si yo no tengo esa experiencia. Per tant, no és una por inventada, moltes vegades és una por que té una raó de ser, té una experiència, no? La portem a l'emoció. La tercera, no hi ha referents educatius. Les famílies gitanes portem molts anys amb un plan B. Com que els nens no treuen l'ESO, pues ya los metemos a currar donde podemos. O sigui, nosaltres sempre hem tingut un plan B. Per tant, ara què ha canviat? Pues seguimos con el plan B. Pero no porque no sepamos que la educación es importante, claro que lo sabemos, sino porque durante años los nuestros no han tenido el mismo éxito. Y la cuarta reflexión que voy a usar. ¿Algo habrán hecho mal las administraciones o es que la gestión de la pandemia ha sido excelente como para confiar en que ahora va a ser mejor? Hombre, por el amor de Dios. Por tanto, el tema no es obligar a las familias, el tema es escucharlas, tenerlas en cuenta.
hacerlas partícipes de las decisiones que se toman. Ahora, ¿vamos a obligar? Obliguemos. El resultado ya lo vamos a ver quién es. Si no tenim en compte, especialment les famílies que estan passant una situació molt més vulnerable, doncs la resposta serà o molt negativa, una negació a anar a l'escola, poso davant la salut, o totalment contrària a la resta de la població en el sentit de que, sabes qui pueda. Aquells que poden donar-li una educació de qualitat, com poden en extraescolars, pues lo ignorarán y altres no. Y al declarar que crecerá. Soluciones, yo no las tengo, ojalá las tuviera. Yo poso damunt la taula 4 aspectes que per mi són fonamentals. El primer és que avui més que mai la participació de les famílies gitanes als centres educatius és fonamental. Han de conèixer quines mesures, com es fan, quan es fan, com es faran. Han de sentirse escoltadas. Claro que pasa que como unos deciden por nosotros, nos tenemos que acoplar. Los señores, ha llegado el punto que hemos dicho no. Así no. Aleshores, hem de garantir, les escoles han de fer un sobreesforç, ja sé que estamos todos hasta arriba, però han de fer un esforç per sentir més que mai a totes les famílies, especialment les que han sigut més maltractades pel sistema educatiu. Segona recomanació o consell. El diàleg ha de ser permanent, continu i amb tots els agents implicats. Comentava molt bé la prima Mercedes. De res serveix parlar molt amb les famílies i no parlar amb l'administració, perquè al final és la que ha de prendre mesures o la que ha d'autoritzar mesures. Per tant, taules de diàleg on estiguin representades les entitats, les famílies gitanes de base, les administracions, el professorat, etc. Tercera recomanació. Això també és un tema de la situació social. No ens oblidem. Per tant, si no seguim desenvolupant projectes per millorar la situació social d'aquestes famílies, recordar-lo, no sempre no tenim un plan. Per tant, això ho hem de garantir també. Hem de veure què està passant amb moltes famílies gitanes que no estan podent desenvolupar la seva activitat professional, què passa amb la bretxa digital, com ja s'ha dit, com són aquestes llars, etc. I l'última recomanació, i també fem referència a la ponència de la prima Maria, jo crec que ara més que mai, i també amb la contribució que vaig fer per la GICAT fa uns mesos, ens hem de basar en la ciència. Ja està bé de que cadascú aquí faci el que li rota, el que li va bé, y porque yo conozco a mi barrio y a mi gente. Si esto lo hiciéramos con la vacuna, si ahora saliera uno a decir, pues yo creo que esto es lo mejor, nos echaríamos todas las manos a la cabeza y nadie, por supuesto, se tomaría ese fármaco porque no haya prueba de evidencia. Pues por lo tanto, en el sistema educativo, por favor, ara més que mai, ciència, ciència i més ciència. Moltes gràcies.